els 7 candidats que adrecessin la pregunta de l'adversari desconegut. Ells ho saben, d'aquests candidats. Pensi que... Que no sóc Anna Pastor. Que no vull treure el geni, vull. Doncs sí, sí, sí. Mira, sí, no, no. Ja saps, eh? Any i tant, si em permeten. El que passa és que no hi confio. És fantàstic. Senyor Iceta. Jo no m'he cansat. Iceta, balli. Ara no, perquè això ho farem després i si vols anem junts. Avancem. La idea és... Déu-n'hi-do, ja espera. La idea és... Rebell, Rebell. Senyor García Arrial! Se lleva la calabaza, la Ruperta. Home, això ho recordarà. Sí, senyor. Aquest ferri. Sí, senyor. Ja està, el recreo, ja està, el recreo. Però bueno, sí, avancem. Hemos tomado cubatas, ¿está bien? ¿Para qué vamos a decir que no?